I a la darrera intervenció, sí. Doncs gràcies, presidenta, diputats i diputades, companys de la mesa. En primer lloc, també voldria sumar-me als agraïments que han fet ja les companyes per haver-nos convidat a poder comparèixer avui aquí i expressar-nos la nostra opinió i la nostra perspectiva. Pels que no ens conegueu, som del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, que és la plataforma que aglutina les principals organitzacions juvenils del país i també els consells locals de joventut. I els nostres objectius principals són, per una banda, el foment de la participació i de l'associacionisme i, per altra banda, la defensa dels drets de les persones joves. Evidentment, abastem un ampli ventall de temes, però un dels drets principals que nosaltres considerem i que treballem és el dret a l'emancipació, que l'entenem d'una manera molt àmplia, però que segurament avui correspon tractar el tema de l'emancipació domiciliar. De fet, és tan important el tema de l'habitatge pel Consell Nacional de la Joventut que darrerament vam impulsar un estudi per analitzar la situació actual de les persones joves envers l'habitatge i com des de fórmules alternatives d'accés i de tinença a l'habitatge podíem donar-hi resposta. Actualment ens trobem en una situació on les persones joves accedeixen en un 42% a l'habitatge a través de la propietat i en un 54% a través del lloguer. Podria semblar que estem davant d'un canvi de paradigma, que les persones joves decideixen anar cap al lloguer, però no és així, perquè després analitzant les seves preferències, tan sols una petita part d'aquestes persones que estan en lloguer entenen que això és la seva situació definitiva i per tant ho entenen com una situació temporal i no ens trobem en cap cas en cap canvi de paradigma. Per tant, al nostre entendre, calen tot un seguit de polítiques públiques que vagin encaminades a revertir el model actual. Per això vam fer aquest estudi i aquest estudi hem tractat diverses fórmules com podrien ser la masoveria urbana, les cooperatives d'associació d'ús, el dret de superfície i també les fórmules que avui treballem en aquesta llei que són la propietat temporal i la propietat compartida. De totes maneres, nosaltres no veiem aquestes fórmules com les més prioritàries, ja que entenem que per les persones joves, o com a mínim cap a la gran majoria de les persones joves, segueixen sent fórmules d'accés massa cares i a més que no s'ajusten a l'itinerari vital de les persones joves, que molts estan marcats per una temporalitat molt alta i fins i tot també per un alt grau de mobilitat, ja sigui pels estudis o per la situació laboral. De totes maneres, valorem positivament que s'estigui regulant aquestes fórmules, però pensem que no serà la resposta definitiva o la resposta principal per garantir el dret a l'habitatge a les persones joves. Sí que hem fet un seguit de valoracions més concretes de la llei i ho basem en tres blocs, diguem. El primer seria, com ja venia introduint ara, que creiem que aquesta llei aposta una altra vegada per la propietat i per tant creiem que no estem intentant canviar el paradigma o no estem intentant canviar el model, sinó que seguim continuant cap a la propietat que, com deia, nosaltres no veiem com la manera més prioritària. Per altra banda, sí que hi ha algun article que parla de com limitar el sobreendeutament de les persones i de les famílies. Entenem que aquest element és positiu, però creiem que no és suficient, perquè al final seran les entitats bancàries qui formalitzarà aquests contractes i per tant no hi ha cap garantia que no tornem a caure en la situació actual de sobreendeutament de les famílies o de les persones, diguem. I per tercer punt, creiem que aquesta llei sí, és cert que tipifica aquests models, els dota d'una estructura, els dota d'un reconeixement institucional, però en cap cas, i potser no correspon fer-ho justament en aquest articulat, però sí que creiem que això ho haurien de tenir en consideració, en cap cas impulsa aquestes mesures alternatives d'accés ni cap altra, diguem, i que per tant aquestes mesures o aquestes fórmules que estem avui debatent sobre com tipificar-les, caldria acompanyar-les de tot un seguit de polítiques socials d'habitatge que realment promocionin alternatives reals a la situació que ens trobem actualment. Per tant, tres conclusions. Caldria revisar l'articulat de la llei i, si vostès ho volen, els podem també fer arribar per escrit alguna consideració per evitar realment d'una forma efectiva el sobreendeutament. Caldria
vincular aquestes fórmules i d'altres a tot un seguit de polítiques socials d'habitatge, que moltes ja alguns companys les han mencionat, com poden estar a la llei d'habitatge que s'hauria de tornar a potenciar, com poden ser ajuts amb el parc públic d'habitatges, etc. I per tant vincular aquestes fórmules a polítiques actives socials. I per tercer, creiem que cal potenciar altres models que al nostre entendre sí que donen més resposta a les necessitats del col·lectiu jove, com comentava abans podrien ser les cooperatives de cessió d'ús o la masoveria urbana, que realment sí que aborden la temàtica de l'habitatge des d'una perspectiva col·lectiva i a més ho fan amb un accés més econòmic i per tant un accés més possible per al col·lectiu jove que, com tots o a ningú se li escapa, viu una de les pitjors situacions per l'afectació que li té la crisi i de fet ja per al sistema estructural ja que veníem d'abans de la crisi. Aquestes són les consideracions del Consell Nacional i em poso a la vostra disposició per futures consultes.